25 de novembre es celebra el Dia Internacional per l'eliminació de violència envers les dones, mitjançant el qual tenim l'oportunitat de seguir alçant la veu per mostrar el nostre rebuig vers les violències masclistes. Des de l'Ajuntament de Palamós, els homes i dones que formem el consistori municipal, també volem fer arribar el nostre compromís per seguir treballant des del municipi, per erradicar aquesta xacra, commemorar i visibilitzar aquesta data, conscienciant de tot allò que representa. Ens volem vives i amb vides dignes. Diem sí a la igualtat i al respecte. Ens engresca la igualtat. Cada dia és 25 de novembre. Estimar no fa mal. Les violències masclistes només es poden eliminar des de l'arrel. Sigues tu també còmplice en la construcció d'aquest món millor.